Hola, què tal? Benvinguts a la porteria des de casa. Us explico el menú que tenim per avui. Com és possible que Arturo Vidal hagi fitxat pel Barça? Millor partit de la història del Barça, el 2-6. Estirament dels quàdriceps. Nova junta del president Bartomeu, nous vicepresidents i acció penal contra l'exdirectiu Emili Rousseau.